Benvingudes i benvinguts de nou al meu canal. Avui explorarem el fascinant món dels dolents Disney, aquells personatges que, des de petit, sempre m'han captivat més que els herois. Amb el seu carisma, disseny únic i cançons inolvidables, els dolents no només defineixen els conflictes, sinó que també roben cada escena deixant una empremta inesborrable. Per mi, sense ells, les històries no tindrien la mateixa màgia. En aquest vídeo compartiré la meva llista personal dels 10 millors dolents de Disney i el que els fa tan especials. Prepareu-vos per descobrir el costat fosc més emocionant de l'univers Disney. I com sempre, recordo que això és el meu rànquing personal. Vosaltres sempre podeu pensar diferent. I és per això que vull que deixeu a la caixeta de comentaris els vostres dolents preferits. Més que res perquè no vull que us enfadeu amb mi i jo no vull enfadar-vos amb vosaltres. Per tant, sense més ni menys, comencem amb el vídeo. I en el número 10 tenim Mara Gothel. Mara Gothel és un exemple perfecte de com la manipulació emocional pot ser una forma devastadora de maldat. Com a villana, no té poders màgics, però la seva capacitat per controlar Rapunzel a través de la por i el gaslighting la fa destacable. S'obsessiona amb la joventut eterna, fent servir la màgia dels cabells de Rapunzel per mantenir-se jove. El seu caràcter egoista i narcisista es reflecteix en el constant menyspreu envers els somnis de Rapunzel, mostrant-la com una mare tòxica. El seu disseny visual, inspirat en l'elegància barroca, reforça la seva personalitat, encantadora a la superfície, però podrida al nucli. Gothel és una dolenta que brilla pel seu realisme, ja que reflecteix relacions abusives que existeixen a la vida real. I en el número 9 tenim Cruella de Vil. Cruella de Vil és la definició d'excentricitat portada a l'extrem. És una dolenta aterridora no perquè faci servir màgia o tingui un gran poder físic, sinó perquè la seva maldat es basa en la crueltat cap als animals. El seu objectiu de crear un abric de pell a partir de cadells de dàlmates és tan pertorbador com memorable. El seu disseny icònic, amb els cabells meitat blanc i meitat negre, i el seu extravagant abric de pells, reflecteix la seva personalitat exagerada i maquiavèlica. Cruella és també un reflex de l'obsessió amb la moda i la superficialitat, convertint-la en una crítica social disfressada de malvada caricaturesca. El seu tema musical, Cruella de Vil, encapsula perfectament la seva essència, encantadora però aterradorament malvada. I en el número 8 tenim Shang Yu. Shang Yu representa la força bruta i l'amenaça implacable. Com a líder dels Huns, la seva presència física i la seva veu imponent el converteixen en un antagonista aterridor. A diferència d'altres malvats, Shang Yu no necessita màgia ni aliats còmics per intimidar. La seva motivació és simple: conquerir la Xina i demostrar-ne la superioritat. El seu disseny fosc, amb tons grisos i negres, juntament amb els ulls grocs prenatants, reforça la seva aura de perill constant. Tot i que no té tant de temps en pantalla com altres dolents, cada moment seu és impactant des de la presentació a la nit fins a la batalla final amb Mulan. I en el número 7 tenim Yzma. Yzma és una villana que brilla pel seu caràcter còmic i excèntric. Tot i que no és tan intimidant com altres en aquesta llista, la seva combinació de sarcasme, ambició desmesurada i frustració constant la fa inolvidable. El disseny visual amb la figura prima i el maquillatge exagerat la presenta com una dolenta glamurosa però ridícula. La relació amb Kronk, el seu maldestre ajudant, afegeix un contrast hilarant a la seva serietat. Yzma demostra que no tots els dolents necessiten ser foscos i aterridors. Alguns poden robar-se el show simplement sent divertits. I en el número 6 tenim Úrsula. Úrsula és una de les dolentes més icòniques de Disney
gràcies al seu carisma i disseny basat en la drag queen Divine. Com a bruixa del mar, la seva màgia i manipulacions aconsegueixen que Ariel faci un tracte desastrós, reflectint com les promeses temptadores poden tenir conseqüències greus. Úrsula té una de les millors cançons de Disney, Poor Unfortunate Souls, que no només exposa el seu caràcter, sinó que també la fa increïblement carismàtica. El seu disseny barreja allò extravagant amb allò monstruós, emfatitzant la seva dualitat com a dolenta, seductora i amenaçadora. I ja estem a la meitat del vídeo. Què us han semblat els dolents que han sortit fins ara? Esteu d'acord en posar-los en aquestes posicions o els haguéssiu posat en una altra més amunt? O no els haguéssiu posat? Com sempre, poseu als comentaris les vostres opinions i quins són els vostres dolents preferits de Disney. I ara sí, en el número 5 tenim a Jafar. Jafar és la personificació del malvat maquiavèlic, un mestre de la manipulació i la traïció. El seu objectiu de controlar Agrabah i posseir la llàntia màgica el converteix en un dolent ambiciós disposat a tot per obtenir poder. El seu disseny amb tons foscos i una aparença serpentina reflecteix la seva naturalesa astuta i traïdora. La seva transformació en un geni al final de la pel·lícula és un moment icònic que simbolitza com l'ambició desmesurada pot portar a l'autodestrucció. La seva relació amb Iago, el seu lloro sarcàstic, afegeix un toc humorístic al seu caràcter. A continuació, un dolent que segur que no coneixeu i si el coneixeu, felicitats perquè en el número 4 tenim a Chernabog. Chernabog és el dimoni de la muntanya, potser el dolent més aterridor de Disney. Tot i que no té diàlegs ni motivacions complexes, el seu disseny i la seva presència imponent el converteixen en una figura memorable. Al fragment de la nit en el món pelat, Chernabog dirigeix una aterradora seqüència d'esperits i sombres simbolitzant el pur mal. L'animació fluida i el seu disseny basat en art gòtic el converteixen en un dolent visualment impactant. Representa la por, el desconegut i el poder de les forces obscures, un contrast perfecte amb la secció de Ave Maria que tanca fantasia. En tercera posició tenim Scar. Scar és un dolent que destaca per la seva intel·ligència i cinisme. Com el germà ressentit de Mufasa, la seva motivació per prendre el tron de la Roca del Rei està impulsada per la gelosia i l'ambició. El seu pla passa per assassinar Mufasa i manipular Simba. És un dels més foscos de la història de Disney. El seu disseny estilitzant, amb una cabellera fosca i ulls verds, reforça el paper com un traïdor. La cançó Be Prepared mostra el seu carisma i habilitat per literar, convertint-lo en un dels dolents més complexos i memorables. I en segona posició tenim a Hades. Hades és un dolent que combina humor i amenaça en parts iguals. El seu disseny, inspirat en un venedor de cotxes usats, i la seva actitud relaxada el fan destacar entre els antagonistes tradicionals. De totes maneres, la seva ambició d'enderrocar Zeus i conquerir Olimp el converteix en una figura perillosa. La seva relació amb els sequassos Pena i Pànic afegeix humor, però la seva capacitat de manipular Hèrcules mostra el seu costat més sinistre. Hades és l'exemple perfecte d'un dolent que pot ser hilarant i aterridor alhora. I finalment, en primera posició, segur que molta gent ho esperava, o ja s'ho venia a venir, o potser no. Però en el número 1 tenim el dolent més malvat de Disney, i aquest no és un altre que Frollo. Frollo és el malvat més fosc i complex de Disney. La seva maldat rau en la seva hipocresia. Com a jutge, es presenta com un home devot, però les seves accions estan impulsades per la luxúria, l'odi i el prejudici. La seva obsessió amb Esmeralda
i el seu desig de purificar París el converteixen en una figura aterridora. La seva cançó, Hellfire, és un reflex brutal del seu conflicte intern i la seva corrupció moral. Frollo no necessita màgia ni poders sobrenaturals per ser impactant. La seva maldat és profundament humana, cosa que el fa encara més inquietant. I fins aquí la meva llista personal dels 10 millors dolents de Disney. Espero que hagueu gaudit d'aquest recorregut pel costat fosc d'aquestes històries màgiques tant com jo en compartir-ho. Però això no s'acaba aquí. En el proper vídeo explorarem les millors cançons dels dolents Disney, les melodies icòniques que ens fan cantar, tremolar o fins i tot simpatitzar amb ells. No us ho perdeu. Si us ha agradat aquest vídeo, no oblideu de deixar el vostre like, subscriure-us i comentar qui és el vostre dolent preferit de Disney. Ens veiem en el proper vídeo i recordeu que sense dolents no hi ha història per explicar. Adeu!